als músics, fent un fort aplaudiment per aquesta trobada tan especial, el Marcel Caselles Trio, amb el Toni Rocosa, l'Alfons Rojo i el Marcel Caselles al contrabaix. Avui estem aquí, provinent d'arreu del país, en defensa de les nostres institucions i dels seus càrrecs electes, en defensa de la democràcia, perquè el que hi ha en joc són els nostres drets més elementals. Tenim memòria. Tenir memòria sempre, sempre és important. Per ajudar a recordar alguns dels fets i de les circumstàncies que ens han convocat aquí, han vingut uns bons amics i millors professionals de la cultura del nostre país. Amb tots vosaltres, Mercè Martínez, Pep Ferrer i Marc Martínez.
tots tres formaven part del govern l'any 2014. El motiu de les denúncies és haver organitzat el procés participatiu del 9 de novembre. Artur Mas, expresident de la Generalitat de Catalunya, encausat per prevaricació i per desobediència per haver organitzat sota la seva presidència el procés participatiu del 9 de novembre del 2014. Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, investigada per prevaricació i desobediència per haver permès el debat i la votació de les conclusions de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent del Parlament de Catalunya. També hem decidit investigar, jutjar i en alguns casos condemnar a persones com Santiago Vidal, Aitor Blanc, Ivan Alcibida, Juan Tirado i Santiago Espot, per haver exercit la llibertat d'expressió, la protesta política o el dret a manifestació. I encara més, 406 processos judicials, 407 processos judicials oberts contra institucions catalanes, majoritàriament ajuntaments, 407 actuacions judicials contra institucions democràtiques i contra legítims governs locals. Perquè hem posat en algun moment exercir la sobirania del seu ajuntament per debatre i aprovar la decisió d'organitzada exclusiva impulsar la sobirania fiscal o declarar-se territori català lliure i sobirà. Tombin d'una vegada i ens puguem finalment alliberar. L'estaca! La biciseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava
vèiem passar. Siset, que no veus l'estaca, a on estem tots lligats? Si no podem desfer-nos, mai no podrem caminar. Si estirem, tots ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que no va, no va, no va, ben comprada, deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí, i jo l'estiro fort per allà, segur que no va. Se'n van esbuixant, i quan la força se me'n va, ella és més ampla i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que si sé que serà, que en cops la força m'oblida, torna'm a dir el teu internacionalment, que orienten les millors societats i els països democràtics més avançats. Aquests drets ens emparen les nostres accions. Tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i el de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà, sense límit de fronteres. Article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Participar en el govern del seu país, directament o per mitjà de representants lliurement elegits. La voluntat del poble és el fonament de l'autoritat de l'Estat. Article 21 de la Declaració Universal dels Drets Humans.
En virtut d'aquest dret determinen lliurement el seu estatut polític i procuren també el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. Article 1 del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. Diria el meu besavi, és emocionant veure com avui som aquí un altre cop amb una sola veu per defensar els nostres drets de manera pacífica però ferma, per defensar la democràcia, per donar veu a la justícia. Perquè som sobirans i volem un país on cap dret fonamental sigui violat o prohibit. Un país on els càrrecs escollits a les urnes puguin treballar per protegir els drets de tothom. Volem, en resum, construir entre tots, un futur millor per a tothom. Som aquí amb el convenciment que la nostra revolució democràtica es produirà, i es produirà sense violència, sense venjança, i es produirà sense ciutadans de primera i de segona. I aconseguirem la República Catalana, des d'on lluitarem a que els drets més elementals prevalguin i siguin reconeguts i protegits per qualsevol estament polític del món. Escoltem ara les paraules que ens adreçaran els presidents de les tres entitats convocants. Neus Lloberes, presidenta de l'Associació per als Municipis per la Independència. Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquest acte reivindicatiu en defensa de les nostres institucions i de la democràcia. Però en primer lloc, deixeu-me que el que us voldria fer és agrair que avui sigueu tots aquí, perquè aquest és un procés que va començar amb vosaltres i que acabarà amb vosaltres. Gràcies. Vosaltres sou l'origen i la força d'aquest procés, un procés de reivindicació sorgit de la gent. I sí, avui tornem a ser aquí. Tornem a ser aquí per manifestar-nos. Sortim al carrer, tal com tot va començar. Perquè així és com va començar. Ja fa molt de temps. Recordeu l'any 2010, quan el Tribunal Constitucional va tombar l'Estatut d'Autonomia, els catalans i les catalanes, després de 300 anys, se'ns va acabar la paciència. I vam dir clar i català, prou. En aquell moment, el 10 de juliol de 2010, es produïa la primera manifestació sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim». I el motiu, en aquell moment, era exactament el mateix motiu que avui ens ha portat a tots i a totes aquí. Defensàvem la democràcia, o dit al revés, reivindicàvem la falta de democràcia. Una falta de democràcia que havia tombat l'Estatut d'Autonomia referendat pels catalans i catalanes. I des d'aquell moment, durant 6 anys, hem estat lluitant de manera pacífica, absolutament exemplar, per poder decidir el nostre dret a decidir el nostre present i el nostre futur. Ha estat un camí llarg, però avui podem afirmar que estem a la recta final. Estem a la recta final i això és com una carrera de fons. Hem corregut molt, hem treballat molt i comencem a estar esgotats, però com passa amb una carrera de fons, quan arribes al final, quan la meta està molt a prop, toca fer l'esprint final. I avui el que volem començar és aquest esprint final. En aquest moment hem de tornar a estar tots i totes juntes per poder-ho aconseguir.
I per aquest motiu hem convocat aquesta concentració, perquè el moviment català, com deia al principi, és importantíssim. Va començar amb la força de la gent i ha d'acabar amb la força de la gent. En aquests moments, l'estat espanyol, un estat absolutament decadent, amb un nivell democràtic molt, molt baix, ha intensificat el seu joc brut per aturar-nos, amb una judicialització inacceptable de la política. No hi ha separació de poders, no hi ha llibertat d'expressió en aquest país. Ho explicaven fa un moment la presidenta del Parlament, investigada per haver fet una cosa tan greu com permetre un debat polític al Parlament de Catalunya. O Artur Mas, Joan Ortega, Irene Rigau, Francesc Homs, investigats per posar les urnes. O en Joan Coma, increïble, un regidor denunciat per opinar en un ple municipal. Però, a més de tot això, a més d'aquestes persones, també es deia fa un moment, tenim 407, si ho sentiu bé, 407 procediments judicials oberts contra ajuntaments del nostre país. Això és inacceptable. Procediments, ajuntaments que en tenen 3, 2, 1, hi ha de tot. En total, 260 ajuntaments estan en procediments judicials per motius tan greus com no tenir la bandera espanyola posada, per pagar les quotes de l'AMI. Imagineu-vos que greu, per això estan denunciats. Per aprovar mocions als seus plens municipals, per exercir la sobirania fiscal, temes molt, molt greus que fan que 260 ajuntaments estiguin denunciats. Doncs per això estem avui aquí. No permetrem que ataquin els nostres càrrecs electes ni les nostres institucions. Quan ataquen uns, ens ataquen a tots. Aquest moviment és imparable. Va començar l'any 2010 amb la voluntat de tot un poble, manifestant-se al carrer. I així és com acabarà, amb la unitat dels demòcrates d'aquest país, lluitant junts per poder decidir, en defensa de les nostres institucions, en defensa de la democràcia. Junts vam començar, junts ho aconseguirem. O referèndum o referèndum. Fins que aconseguim. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per ser de nou avui aquí i altra vegada podem tornar a dir que hem tornat a ser al carrer quan se'ns ha cridat. El poble de Catalunya no falla mai i que ho escolti el món sencer. Gràcies de tot cor per tanta tenacitat i determinació. Sou un exemple i el millor exemple d'esperança. Podríem començar amb un missatge clar. A totes les persones que són perseguides per defensar la democràcia i la voluntat popular a Catalunya, sempre, sempre més serem al vostre costat. No tenim por, no tinguem mai por. La nostra causa és la llibertat.
I ho repetirem tantes vegades com calgui. No fallarem a cap càrrec electe perseguit injustament per un estat impropi. Un missatge a l'estat espanyol. Un missatge serè. Un missatge amb tota la convicció i fermesa del món. Que els quedi ben clar. Si ataquen a qualsevol càrrec electe, ataquen a les institucions. I si ataquen a les nostres institucions, on rau la nostra llibertat, ataquen a tot un poble i la seva sobirania. I això no els ho permetrem mai. També ho volem dir ben clar i una vegada més. Ens sentim ben orgullosos de les nostres institucions i de tots els nostres representants, perquè és el poble qui els escull i la voluntat del poble és inqüestionable, ni per governants, ni pels seus tribunals, ni pels seus reis imposats. Joana, Irene, Francesc, Montse, Joan, Oriol, José, Agnès, Laia, Fàtima, Francesc i tots els alcaldes i regidors que teniu causes obertes contra vosaltres i els vostres ajuntaments. No esteu sols. Si us ataquen a vosaltres, ataquen a tot un poble i no us fallarem mai. El govern de l'estat espanyol ens vol dividir, no ho oblidem mai, i no ho aconseguiran. No ho han aconseguit amb 300 anys d'història i toparan una i mil vegades amb la nostra tossuda voluntat de que aquest poble romandrà unit contra qualsevol intent de dividir-nos com a poble i com a nació. A cada atac judicial respondrem amb més democràcia, amb cada sentència injusta faran més forta la nostra unitat. Sabem que la nostra principal arma és la capacitat de generar grans consensos que ens fan rics en la diversitat, igual en la diferència. No tindran prou recursos per silenciar el clam de tot un poble. Ho tornem a repetir i ho volem dir ben clar. No renunciem al 9N. Defensarem amb ungles i dents la sobirania del Parlament de Catalunya. Trencarem tants ous com faci falta per menjar les truites que ens doni la gana i penjarem tantes estores als balcons com ho vulguin els ciutadans d'aquest país. Avui, amics i amigues, no hi ha una justícia de Catalunya, sinó una justícia espanyola a Catalunya. I és per això que necessitem també un estat, per tenir instàncies judicials independents dels poders polítics, perquè mai més cap càrrec polític pugui dir que té fiscals de confiança. I avui també volem enviar un missatge de suport i confiança a tots els nostres funcionaris i professionals de justícia que treballen cada dia amb honradesa. La nova Catalunya que naixerà també compta amb tots vosaltres. Estem amb vosaltres! Veiem cada dia, cada divendres, al Consell de Ministres. Moltes de les lleis aprovades pel Parlament acaben suspeses pels tribunals espanyols i la immensa majoria d'aquestes lleis no van de símbols, no van de banderes, no parlen d'independència, parlen de drets socials i per això suspendre-les és una veritable agressió contra la nostra cohesió social i el progrés econòmic de Catalunya. Suspensions que atempten contra les persones més vulnerables, com per exemple les exposades a la pobresa energètica a les portes de l'hivern. Per tant, a tots els nostres representants polítics, també us demanem una cosa, i us ho demanem amb tota l'energia, amb tota la força, amb tota la il·lusió, amb tota l'esperança.
Us demanem, si us plau, que mantingueu el sentit d'estat, que mantingueu la generositat per assolir la República Catalana, que estigueu a l'alçada d'aquest moment històric, perquè aquest país el que vol i pel que lluita és per recuperar la seva llibertat i la seva democràcia. Estimats conciutadans, sapiguem-ho, això ja no va de manifestar-nos l'11 de setembre. Això ja no va de sortir al carrer en dies històrics. Aquí ja no està en joc la independència. Aquí està en joc la democràcia i el nostre futur com a nació. I davant de tot això, us demanem que ens preparem forts, serens, cohesionats, units, alegres i combatius, perquè comença l'hora de la mobilització permanent. I acabo. Amics i amigues, la nostra unitat és la nostra principal arma i mai no ens la deixarem prendre. I que ningú no se n'oblidi, la República Catalana que vindrà es guanya les urnes i es defensa al carrer. Visca la democràcia! Visca els Països Catalans! Visca Catalunya! Jordi Sánchez, president de l'Assemblea Nacional Catalana. Molt bon dia, amigues i amics. Gràcies per tornar a venir aquí avui a la convocatòria de l'AMI, de l'Òmnium i de l'Assemblea. Nosaltres volíem donar color a les llums a Montjuïc, i hem arribat fins a la plaça Espanya, que l'han hagut de tallar per donar cabuda als milers de persones que hem vingut a donar suport al país. Avui podem dir orgullosos que hem superat Espanya, la plaça Espanya, però l'hem superat. Com ja hem dit, l'Ariel i el Jordi, per fer costat als nostres polítics i a les nostres institucions davant l'ofensiva judicial de l'Estat. Som aquí, que tothom cregui de manera certa, per defensar la democràcia, per denunciar la judicialització de la nostra vida política i per revaloritzar la unitat com a principal actiu del nostre país. Però avui també és una bona ocasió per dir-nos a nosaltres mateixos, a la gent que ha vingut d'arreu del país, als quasi 200 advocats que han creuat la geografia de Catalunya per fer costat a les institucions d'aquest país. Avui, us deia, és un bon moment per dir-nos a nosaltres mateixos, que nosaltres, la gent que estem aquí, som els autèntics imprescindibles d'aquest procés, d'aquesta revolució dels somriures. Som nosaltres, el poble de Catalunya, amb els nostres representants, els que no fallarem per acabar aquest procés. Aquests últims anys hem fet grans coses junts. De fet, crec que tothom ho sap, hem canviat el rumb del país. Hem aconseguit canviar el rumb del país cap a un horitzó millor, cap a un futur que ens il·lusiona, cap a un horitzó que ens permet imaginar una societat més justa, més lliure i més feliç. També hem fet nosaltres, evidents, totes les febleses i contradiccions democràtiques de l'Estat espanyol.
Ho hem dit alguna vegada i avui ho podem tornar a dir sense cap mena de por. No hi ha revolució democràtica en marxa arreu del món més potent que la nostra. El civisme que demostrem cada vegada que som cridats a sortir al carrer és l'empresa dels pobles d'arreu del món. Gràcies a la determinació i al compromís de la majoria de ciutadans d'aquest país. Gràcies a les grans mobilitzacions com la d'avui, hem avançat. I gràcies a que hem fet sentir la nostra veu al carrer i el nostre vot a les urnes, avui tenim, i ho vull dir ben clar i ben alt, una classe política que ens representa dignament en aquest trajecte cap a la creació de la República Catalana. Gràcies. Però el moment de la veritat arriba sempre. I el moment de la veritat en la història del nostre poble s'apropa. La impotència política dels poders de l'Estat i la seva feblesa democràtica els obliga a respondre amb jutges, judicis i sentències, amb suspensions de les lleis del nostre Parlament i amb l'ofec polític i pressupostari de la Generalitat i dels nostres ajuntaments. I arribat a aquest punt, nosaltres, la gent que ens identifiquem com el poble, hem de decidir si pleguem veles o bé continuem fins al final. Efectivament, la nostra convicció, la convicció de la gent de l'Assemblea Nacional, és clara i nítida. Ho farem. Estem determinats a fer-ho. Pacíficament, com sempre, democràticament compromesos amb la decisió de la majoria, però insubornablement decidits a fer possible el naixement de la República Catalana. Ho farem, sí, i no restarem indiferents quan portin a judici el president Mas i els membres del seu govern. No serem indiferents. Ho farem, sí, perquè no ens resignem a les ordres judicials de detenció com la que vàrem viure el divendres de la setmana passada contra l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós. No ens hi resignem. Ho farem perquè mai, mai acceptarem que un tribunal, per més superior de justícia de Catalunya que sigui, intenti destituir la nostra presidenta Carme Forcadell. Ho farem. Sí, i perquè caminarem tots junts i mai més sols. Perquè nosaltres, el poble, creiem en la unitat. Ho farem, sí, perquè creiem en la democràcia i perquè guanyarem el referèndum que el president de la Generalitat i el Parlament es van comprometre fa tot just un mes. Amigues i amics, els temps de dubtes i renúncies ja s'han acabat per sempre més. Ens hi hem compromès i avui hem actualitzat el nostre compromís. Ho farem, ho farem. És el compromís que avui us demano. Diguem-ho alt i clar. Ho farem per les generacions futures. Ho farem pel nostre benestar. Ho farem per la dignitat de la gent que avui ja no es pot acompanyar aquí. Ho hem dit alt i clar. Ho farem.
que tothom ho escolti i que ningú en dubti. Continuarem fins al final. I sí, sortirem novament al carrer, quan calgui, on calgui i els dies que calgui. Visca Catalunya! Hi ha persones, unes persones que estan sent jutjades per la fe, per la feina que nosaltres, els ciutadans d'aquest país, els hi volen demanar a fer. Tots els tenim-nos a les urnes, a les eleccions municipals i a les eleccions al Parlament de Catalunya. Decididament a una aventura per representar-nos, us proposo que cantem tots junts de nou una cançó que és més vostra que nostra. Llença't de l'exambustre. Aviam aquestes mans a on va? Sentiràs, però amb els mesos t'adones que tornes a començar. I et posa damunt a caure i de tornar-te a aixecar. Veus que les coses no canvien, que ja no ets que eres abans. Doncs he estat ja sin o sis i sóc el que ara tinc. No vull pensar en què arribarà demà. Què diu? Llença't, cada instant és l'únic que repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que no pensi en tot el que vindrà. Un llapis mai no dibuixa sense una mà. Amunt aquestes mans, Catalunya! Els meus pensaments que sempre viuen en present. No vaig jugar en altres temps, però ja faria el que no vaig fer. Tot com s'avui o potser demà, seré qui ho seré per allà. Seré un tros de l'univers, però no noto el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Creu! Llença't! Cada instant és l'únic que repetirà. On? Sento que el cor ja no para de batregar. Viu Catalunya! Que no penso en tot el que vindrà. Que el llapis mai no dibuixa sense una mà. A veure aquestes mans amb un mar! És l'únic i no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar. I diu que llença, que no pensi tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Vinga, vosaltres! Llença. Què diu? Ho diu més fort! I diu llença, que no pensi tot el que vindrà. Sense una mà. Catalunya, amunt, amunt, llença't, llença't, parells i parelles. La música tampoc els deixarà sols, mai, mai. Va, tothom les mans amunt, vinga. Aviam si baixa una mica. Aviam si baixa una mica la mica.
nosaltres, per nosaltres mateixos. Un fort aplaudiment, perquè som aquí, perquè no ens cansem de tenir raó i perquè guanyarem! Ganaremos! Really win! Amb la por ajuda. Amb el cant dels segadors donarem per acabat l'acte. I us volem donar moltes i moltes gràcies per venir, per seguir, per lluitar fins cada un dels vostres segons, fins al setembre de l'any que ve. No parem de lluitar!